és això, l'indreta? Som a l'hora de l'èxtasi! Ara és quan omplirem els sentiments del cor de la gent. Ha arribat el moment de cantar tots junts! Sí! El secret de la meva màgia és molt secret. És un conjur d'amor que em guardo només per mi. Potser algun dia te l'ensenyaré només a tu. Te'l cantaré abans d'anar-te'n a dormir. Tot pel sac! Ordinari! I així mateix li vaig llançar aquest conjur. Em vaig fer el seu nom i el vaig inscriure a l'Ajuntament. S'ha passat, però molt i molt! Però l'home que du aquest nom no és un tros de pa. És un plom molt pesat que costa d'aguantar. L'han cosit al text, li han penjat un cartell. Qui deu haver sigut? He sigut jo i ara es morirà. Albergínies fregides en salsa picant!